La derrota del CB Valls per 67-70 davant el Granollers és de les que fa mal. No, perquè és una derrota a casa, és una derrota dura, perquè a més teníem el partit controlat en determinat moment. I això era el que semblava quan, a falta de poc més de 2 minuts per finalitzar el tercer període, el Valls guanyava de 10 amb el 54-44. Els de Víctor Neil havien fet el més difícil i s'havien sobreposat a un mal inici, però no van ser capaços de tancar el partit. Un fatídic parcial d'11-22 a l'últim període ha acabat de condemnar els vallencs. Aquí hem tingut 2 errades, una pilota perduda que ha estat una cistella fàcil i un tir fallat de sota que podríem haver arribat a l'últim quart amb 10-12 punts amunt. Hem arribat només al final amb 8 punts, si no recordo malament, i la sortida del quart-quart ells s'han posat en zona, s'ha canviat la dinàmica del partit i a partir d'aquí ells han agafat la confiança, han ficat tirs importants en molts moments i nosaltres hem anat a remolc. No ha sigut avui, ens ha passat tot l'any. O sigui, els partits que hem perdut, la majoria, ha sigut perquè els hem tingut bé i al moment que tocava no els hem matat, diguéssim, i això després ens ho ressentim. Jo crec que ells també a l'últim quart han tingut un gran encert, però clar, això també és perquè nosaltres els hem deixat vius, no? Jo crec que no hem entrat al partit a l'últim quart i pues, al final ho hem pagat. Malgrat tot, amb 67-70, el Valls ho va intentar l'heroica i va estar a punt de forçar la pròrroga. A l'últim segon i a la desesperada, Raül Timoner no va trobar cistella. Abans, els àrbitres tampoc havien ajudat al no veure falta en aquesta acció sobre David Loras. Ara, 5è classificat, en un balanç de 12 victòries i 8 derrotes. El Valls veu com se li escapen les opcions que tenia de lluitar per la segona posició quan falten només 5 jornades. Dimecres vinent, en partit de recuperació davant el Barça B, els vallencs tindran l'opció d'almenys redimir-se i comprar l'últim bitllet d'esperança.